un 56% dels municipis de Catalunya encara no tenen fibra òptica. Exacte. El desplegament de la fibra òptica arriba a hores d'ara a aquest 44% dels municipis de Catalunya. Són sobretot les grans ciutats, els municipis més poblats, i això fa que ja hi hagi un 90% de la població de Catalunya que tingui accés a la connectivitat amb fibra òptica, però, per tant, encara hi ha un 10% dels catalans que no hi tenen accés a la fibra òptica. De fet, anem a veure el retrat de la connectivitat a Catalunya, aquest desplegament de la xarxa oberta de Catalunya. Veiem com a la demarcació de Barcelona, sobretot també a la de Girona, aquest desplegament és més abundant, però, en canvi, si ens traslladem cap a la zona de la demarcació de Lleida, també a Tarragona, a les Terres de l'Ebre, veiem com encara hi ha aquestes zones descobertes. Hem de dir que fa més de 10 anys que la Generalitat està intentant desplegar la fibra òptica arreu del territori. De fet, a hores d'ara ja hi ha aquests 4.700 quilòmetres de cable de fibra òptica desplegats, però l'any 2019 el que va fer la Generalitat és signar un compromís nacional amb les quatre diputacions, la de Girona, de Tarragona, de Lleida i també de Barcelona, perquè arribés aquesta connectivitat a les capitals de comarca l'any 2023. Per tant, encara queden 2 anys per poder arribar a aquest compromís. He de dir també que les administracions s'han posat les piles en aquest any de pandèmia, precisament perquè hi ha una necessitat afegida de teletreballar, tenir la fibra òptica, no? Fixa't que, per exemple, l'abril del 2020, que era el moment de confinament total, va créixer la demanda d'internet arreu de Catalunya entre un 50 i un 80%. Això és molt. De fet, el govern de la Generalitat es va veure obligat a desplegar 10 projectes d'emergència per intentar fer arribar la connectivitat amb la fibra òptica a totes les capitals de comarca i que arribés també a capitals de comarca com ara Sort, Moià o també Falset. Un equip de planta baixa ha visitat Suc, que és un poble del Solsonès de poc més de 30 habitants que es queixen de fa temps dels problemes de connectivitat. Al final ha de m'acabar... Bon dia, Imma. Hola, bon dia, Joan. Què tal? Com estàs? Molt bé. Hores de Riner és el punt més crític que tenim. Si han de us hi passa el cable. Sí, però clar, però no ens podem connectar. Que passi per allà on vulgui, això ho teniu de solucionar. Molts dels clients ens paguen amb targeta. Molts dels dies no tinc prou internet per poder-los cobrar. O sigui, he d'anar buscant cobertura per aquí fora. A veure si puc arribar a cobrar. A veure, posa-la a sobre. Em sembla que no t'ho podré fer. És que no tinc gens de cobertura avui. El Joan sempre porta diners i ja pagarà ell. Ara tothom vol que et facis les comandes online i cada cop és més difícil. Clar, estàs, et quedes a mitja comanda que ja has acabat, no pots continuar. Amb el tema hotel, la gent volen tenir connexió d'internet perquè és la primera cosa que et demanen quan arriben. I clar, la meitat dels dies o no poden o et diuen que no en tenen prou. Vam intentar millorar-ho instal·lant tot de routers escampats per la casa, però clar, tot i això, quan tothom es connecta, deixa de funcionar automàticament. El confinament en general, viure en el món rural, doncs hem sigut uns privilegiats, no? Però a la vegada també estar confinats a casa vol dir viure el món des de casa i no poder-te connectar en aquest món fa que realment sigui un problema. El confinament ha estat doncs, de posar en evidència aquesta manca tan greu que tenim de telecomunicacions dignes. L'estem millorant com a ajuntament a pedaços, però a la vegada també necessitem un projecte global que realment doni una solució definitiva a aquest problema. Jo tinc cases de turisme rural i les reserves totes arriben online i sense tenir internet hi ha molts problemes amb les reserves. A partir de les 7 de la tarda, quan la gent es connecta des de casa, que suposo que deuen xupar més, és quan jo em quedo aquí sense connexions. Algunes vegades he hagut d'agafar el cotxe i desplaçar-me uns 10-12 quilòmetres per poder contestar o poder presentar uns papers telemàticament. Clar, estem pagant molts diners i penso que és una mica injust. I a tot això hem de dir que quan la fibra arriba a les portes dels pobles encara hi ha una última feina per fer. Sí, és el que es coneix com l'última milla.
Què vol dir això? Doncs que la Generalitat, el govern, el que fa és tirar cable en totes les carreteres que són de la seva titularitat fins a arribar a les capitals de comarca, però un cop allà, com que la normativa europea diu que no li pot fer la competència a les operadores privades, després són les operadores locals, les administracions locals, les que han de fer arribar la connectivitat fins als pobles més petits. És el cas de Vandellòs, per exemple, que ja ha arribat la fibra òptica, però els veïns, bé, Eduardo, encara no la poden fer servir. Exacte, Ricard. De fet, aquí a Vandellòs i als voltants, el desplegament de la fibra òptica es va començar a fer el novembre de l'any passat, però, com deia, són molt pocs els veïns que poden accedir a aquest servei de fibra òptica. El que passa és que l'operadora local, que és IDETSA, no dona a l'abast. I després les grans operadores, les grans empreses, no tenen interès en oferir aquest servei als municipis més petits. Hem estat parlant amb els veïns aquest matí i ens han explicat que, mentre no arriba la fibra òptica, doncs que tiren de telefonia mòbil o també tenen ADSL, però diuen que tenen l'esperança que arribi la fibra òptica, tot i que creuen que va per llarg. Jo tinc la ADSL i encara no funciona lo de la fibra. He trucat a la companyia, jo sóc d'Orange, si es pot dir les marques, i pues no, me van dir la setmana que ve, vindrem, l'altra, però encara no van venint. Sé que aquí al poble hi ha llocs que en tenen, perquè són els de la companyia d'aquí de l'Ajuntament, però que va molt lent, perquè no hi ha manera, no funciona molt malament, no tenim cobertura, i vull dir, en cases aquestes antigues encara és pitjor, no? Però fatal. A mi em sembla molt bé, doncs, que s'hagi instal·lat la fibra òptica, perquè a part de millorar la connectivitat, diguéssim, al poble, doncs, és més barat o és més competitiu l'oferta que s'està donant. Tinc la papereria del poble, papereria Cèlia, fins ara tenia Movistar, i ara m'he passat a IDETSA Fibra, més que res per la qüestió econòmica. Jo tenia, o tinc, fixa, internet i dos mòbils, i pagava cada mes molts diners. A finals de gener de l'any 20, màxim al febrer del 21, tindríem la fibra posada. Al març va petar la Covid, com tothom sap, tot això es va anar aparcant i van anar fent, doncs, bueno, a poc, o a remeses, o com funcioni. El cas és que estem a l'abril del 21 i continuem sense la fibra. Dos minuts seran un quart d'una. Saludem a aquesta hora el conseller Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Senyor conseller, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Vostè diria que el problema d'aquest 56% de municipis que encara no tenen fibra és aquesta última milla que ara explicàvem? Bé, nosaltres aquesta legislatura hem fet un esforç molt intens, en primer lloc perquè la fibra òptica de la Generalitat arribés a totes les capitals de comarca. Per tant, ja tenim presència a totes les comarques, cosa que no teníem. Hem estat aquests 3 anys doncs, fent una inversió la més important que havíem fet mai des de la Generalitat. I això ens ha permès arribar, com molt bé heu explicat, doncs, al 91% de la població de Catalunya. Però és veritat que encara ens queda aquest 9% que està distribuïda en molts petits i micromunicipis i que el nostre objectiu és que puguem arribar-hi doncs, durant l'any que ve. El compromís que hem adquirit amb el nou govern, un cop es constitueixi, és que durant el 2021 i 2022 es facin les obres perquè tots els municipis de Catalunya doncs, disposin d'aquest punt de presència de la fibra òptica de la Generalitat, que és la que permet que després els petits operadors locals, que són els únics que van a aquests pobles, puguin fer aquesta última milla, aquests últims metres, per donar servei doncs en els ciutadans i empreses, perquè això sí que no pot fer la Generalitat d'acord amb el que són les directives europees. Clar, però mentre no es garanteixi aquesta última milla, seguirà havent-hi molts pobles sense fibra, malgrat aquest desplegament, no, conseller? Bé, no, el que precisament volem és que arribant als pobles, aquesta última milla vol dir, en alguns casos, metros. El que vol dir és el servei final ja al ciutadà. Si nosaltres portem la fibra fins al municipi, connectem algunes parts del municipi i és després les operadores locals, les que, conjuntament amb l'Ajuntament, acaben prestant el servei. Perquè se m'entengui, això és com la Generalitat quan fa carreteres, que porta la carretera fins al poble, però qui asfalta els carrers doncs és l'Ajuntament. Mm. I en aquest sentit, diguéssim, es poden fer algun tipus de polítiques per incentivar també que els ajuntaments i els operadors locals, entre cometes, es posin les piles? Bé, això és el que estem fent. Vam signar precisament amb les 4 diputacions, perquè entenem que aquests micromunicipis normalment tenen pressupostos molt petits i, per tant, per acabar de fer aquesta última milla que es diu, que en molts casos ja dic, són metros, doncs, i per tant, perquè els operadors locals doncs, tinguin incentius per poder fer aquesta connectivitat,
Nosaltres hem aprovat uns preus públics d'accés a aquesta xarxa de la Generalitat amb bonificacions fins al 50%, precisament per poder atendre aquestes necessitats dels petits pobles i dels micropobles, per dir-ho així. Entenem que avui estar connectats és quelcom imprescindible, com molt bé s'ha vist en aquest reportatge que heu fet, i és imprescindible per treballar, és imprescindible per formar-se, per l'educació, per la salut, per tot. Per tant, ha de ser una de les principals polítiques, ha de continuar a ser una de les principals polítiques que qualsevol govern que vulgui afrontar els reptes d'aquest país en els propers anys ha de posar sobre la taula i, per tant, s'ha de reflectir en els pressupostos de la Generalitat. Conseller, hem demanat a primera hora de l'hora de començar el programa, diguéssim, que si hi havia algú que tenia problemes ens ho fes saber per també traslladar-li a vostè. Si li sembla, fem un resum d'algunes de les queixes que hem rebut i també vostè em pot fer la valoració, Judit. Sí, n'hem rebut força, n'hem seleccionat quatre. El Josep Bernacho viu a La Plana, un poble de la Vall Fosca, al Pallars Sobirà. Diu que tenen dues possibilitats de connexió, no tenen fibra. Es poden connectar amb 4G, però és bastant lent, o si no, amb WiMAX, amb tecnologia inalàmbrica, però és una opció més cara i més lenta que la fibra. I, per exemple, per mirar continguts en streaming, és una connexió, ens diu el Josep, força justa. La companya Mercè Armengou ens explica que Peramola, a l'Alt Urgell, tampoc tenen fibra i, per exemple, el refugi Cortiuda, el que han fet ha sigut posar un satèl·lit, però ha tingut un cost bastant elevat. Ell es queixa, a més, que si no hi ha fibra òptica, després s'exclamen del despoblament a les zones rurals. Més casos. L'Assumpció Martínez, des de Sant Pol de Mar, al Maresme, en concret des de la zona de les Roques Blanques, diu que la seva zona no els hi arriba la fibra, just es queda en un càmping que tenen colindant i diu no podem teletreballar ni teleestudiar. I, per últim, la Maria Rosa, des de Cànoves i Samalús, des del Vallès Oriental, diu que a les cases de pagès tampoc els hi arriba la fibra òptica i des de les operadores els hi diuen que no els hi és rentable fer-los arribar aquesta instal·lació de fibra per 3 o 4 cases. Conseller, què respon a aquestes queixes? No, són queixes molt, molt raonables des de la perspectiva de que, en fi, quan algú, només que hi hagi una persona a Catalunya que no tingui una bona cobertura, doncs, evidentment, no ens ho podem permetre, no hi hem de treballar intensament per corregir-ho. Aquí hi ha d'haver una estratègia que en podríem dir a tots els nivells. Ja per aquí heu parlat de problemàtiques no de fibra, en alguns casos, per exemple, de cobertura de telefonia mòbil. Per això, clarament, hem de també de fer una aposta clara pel 5G. Quan parlem precisament de que volem començar a desplegar el 5G de forma intensa, també és per corregir algunes d'aquestes qüestions que ara es comentaven, i en aquesta legislatura hem començat a posar les bases per poder fer possible doncs que el 5G també arribi a molts llocs, que segurament hi haurà en cases de pagès allò a la muntanya, és molt difícil que hi pugui arribar un cable pels costos, un cable de fibra òptica en els propers anys. En canvi, hi podem arribar amb solucions inalàmbriques. Per tant, amb solucions en l'àmbit del 4G, el 5G o el WiMAX. No? Per tant, l'important és que arribi la connectivitat. És igual per on t'arribi. Si t'arriben prou megas, és igual si t'arriben per un cable, o t'arriben per l'aire, o t'arriben per satèl·lit. I, per tant, hem de fer possible que cap ciutadà, cap municipi, no tingui un bon accés avui a una infraestructura que és imprescindible per poder desenvolupar-nos social i econòmicament, que és tenir accés a internet. I per això estem fent aquest esforç, com no havíem fet mai abans, aquests darrers 3 anys, amb la major inversió pública en desplegament de xarxes de telecomunicacions, no només amb fibra òptica, perquè vull recordar també que hem llançat un nanosatèl·lit precisament per poder també millorar la cobertura, en aquest cas, de 5G i internet a les coses a qualsevol punt del país, o, per exemple, també fent arribar cables submarins a Catalunya a través d'un port digital que no teníem. Catalunya no estava connectada intercontinentalment, per tant, ara ho estarem. Per tant, vol dir que hem de situar les infraestructures de telecomunicacions avui com una prioritat, governi qui governi en els propers anys. I mantenir aquest compromís, com ja ho ha dit, diguéssim, del compromís nacional pel desplegament de la fibra òptica firmat amb les diputacions el 2023, per tant, en 2 anys, en un any i mig, per entendre'ns, això hauria d'estar plenament desplegat. Sí, ara ens vam comprometre que el 2021 acabaríem el desplegament de la fibra òptica a totes les comarques, vol dir totes les capitals de comarca, i a tots els municipis al pas, i també polígons industrials. Això ja ho hem fet. Per tant, un compromís
assolit, però ara ens queda arribar a tots aquests micropobles, micromunicipis, pobles petits, a partir i des de les capitals de comarca. Per tant, això és com un arbre que es va estenent, es va estenent. I, per tant, aquesta última feina, aquest 9% de la població que ens falta, que té tot el dret a demanar, evidentment, que els hi arribi la fibra, doncs a fer-ho possible, i el compromís de la Generalitat i el compromís que hem adquirit és que això ho acabarem doncs, el 2023 i jo, si puc, abans. Això vol dir també que vostè estarà al capdavant d'aquest compromís el 2023? Això ho decidirem les properes setmanes. En tot cas, estem en aquests moments doncs, amb unes negociacions de govern. Les negociacions, en fi, requereixen discrecionalitat i a vegades també temps, vull recordar, per posar un exemple, la Merkel, que és un referent per tots a nivell europeu, es va trigar 6 mesos a fer govern, 6 mesos, o el Pedro Sánchez, 9 mesos. Per tant, nosaltres en portem ara 1 mes i mig, però en tot cas, abans del 26 de maig, segur que aquest país doncs, tindrà govern, perquè així ens hem compromès, perquè el que no volem és que hi hagi noves eleccions. Conseller Jordi Puigneró, moltes gràcies per acompanyar-nos. Doncs gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Anava a posar-me... Espera, deixa'm tornar a saludar el conseller. No, anava a posar-me la gorra per acabar, però em sembla que no tocaria avui. Bueno, aquella és una gorra, és una foto que em vaig fer, és una gorra que vam fer de promoció del Catalunya es posa en òrbita, quan vam llançar el nanosatèl·lit, i que ha tingut molt èxit, per cert, ens l'ha demanat molta gent i les hem esgotat. Envia-me'n una, conseller. Envia-me'n una, perquè és que jo la que tinc és HH, diguéssim, i no, jo un dia me la vaig posar i em volia posar la seva, però no la tenia. La nostra és més xula, la nostra és més xula. Per això, faci-me-la arribar, si pot, si n'hi queda alguna. Molt bé. Que vagi bé, una abraçada. Vinga, adéu-siau. Fem una pausa.